sabeu que durant aquest mes de juliol ens hem proposat d'aportar una vida saludable, res d'operacions biquini, hem de començar a canviar d'hàbits i per ajudar-nos a tenir aquesta vida saludable i adquirir hàbits més saludables tenim amb nosaltres de nou a l'Elia Rodríguez. Elia, molt bon dia. Hola, bon dia, Sílvia. Què tal, com estàs? Doncs molt bé, aquí preparant ja les vacances, a puntet d'agafar-les i, i si hi ha moltes ganes d'explicar-vos cosetes. Molt bé, molt bé. Consells saludables. Avui parlarem de les dietes, però abans de parlar de dietes, d'endinsar-nos en aquesta qüestió, que segur que tots els que ens estan escoltant en algun moment o altre han fet dieta, segur. Estic convençuda de que no hi ha ningú que no l'hagi fet. Però tot plegat ha d'anar acompanyat, com dèiem, d'un canvi d'hàbits, no? Correcte. Sí, jo com, bueno, pels que no em coneixeu encara, jo sóc health coach i jo em dedico precisament a això, no? El canvi d'hàbits. Concretament, estic ara llançant un programa que es diu Free from Candida i el que estic fent és ajudar a dones amb candidiasi recurrent a combatre-la sense haver de fer precisament dietes restrictives, ni rituals estranys, ni prendre medicació, a través d'aquest programa que està basat en tres pilars de canvi d'hàbits. Són, el primer pilar és canvi d'hàbits d'alimentació, que parlarem avui, canvi d'hàbits de mentalitat i gestió de l'estrès, perquè puguin recuperar la seva vida. De la gent que ha patit, com jo, doncs la candidiasi, segurament, també com tothom ha triat dieta, ha fet dieta alguna vegada, ella segur que han fet la dieta anticàndida, que és molt coneguda, pots trobar molt tipus de dieta anticàndida, hi ha diferents enfocs, no? Però és veritat que és molt complicada, primer que està demostrat que per si sola no fa res, i segon, que és molt complicada de fet és de les més restrictives que hi ha, no pots menjar gairebé res. I aleshores, per això el meu enfoc de canvi d'hàbits en el programa, que això és el que jo vaig fer, al final és una manera de menjar, és un estil de vida, no estem parlant d'una dieta, sinó d'un canvi d'hàbits, i va molt més enllà de l'alimentació, sinó que són, doncs, això, incorporar hàbits saludables a la nostra vida. Aleshores, qui vulgui més informació sobre això em pot seguir a Instagram, el meu perfil és holisticelia amb H i K, i bueno, ja comparteixo doncs consells sobre això. Sobre canvi d'hàbits, al final és interessant per tothom, però sí, sí. És veritat que estic enfocada en la candidiasi, però són hàbits que ens ajuden, ens poden ajudar a tothom a prevenir malalties també. I estic justament ara al moment de llançament i qui vulgui doncs una sessió de valoració, ofereixo sessió de valoració gratuïta per poder conèixer el programa i valorar si els hi puc ajudar o no. Fantàstic. Elia, jo deia, segur que tothom que ens està escoltant en algun moment o altre de la seva vida ha fet dieta, però és que jo tinc la sensació i fins i tot diria la certesa de que hi ha gent que sempre està a dieta. Correcte. Tothom coneixem gent que sempre que li preguntes et diu, estic a dieta. Dic, ostres, una altra vegada. I és que la gent, moltes vegades ens passa a tothom. Has intentat en algun moment fer dieta, però t'ho prens com un càstig, no? Dius, vale, comença, doncs, jo què sé, Setmana Santa. Dius, vale, doncs vull arribar prima a l'estiu, no? Perquè vull, doncs això, l'operació en biquini famosa, no? Que parlaves abans. Doncs què fem? És un càstig? Doncs porto l'amanida, vaig a un sopar amb amics i jo l'amanida, jo no menjo això, no disfrutes, sinó que estàs pensant en que és un càstig. Després què passa? Arriba l'estiu, ja està, no he arribat, doncs no he arribat al pes que volia, doncs què faig? Vinga, doncs un premi, ara menjo el cap, però un premi amb el menjar. Al final sí, sí. Es pot gaudir de la vida de moltes altres maneres que no sigui menjant, però no. Jo ja que he estat restringint tants aliments, doncs ara vinga, menjo el que vull. I què passa? Després arriba el setembre, una altra vegada tornem a fer dieta perquè, clar, m'he passat menjant, ara torno a primar-me, o al Nadal ens passa igual, i què passa? Doncs vivim en un cercle viciós on això, l'enfoc doncs és incorrecte. Al final no s'ha de veure la dieta com un càstig, sinó el disfrutar menjant saludable i que no sigui durant un temps, sinó que sigui el teu, un nou estil de vida. Això és el que doncs jo faig i al final és la meva feina, no? També acompanyar la gent a aquest canvi d'hàbits per menjar i viure saludable. De fet, també hi ha molta gent que li costa mantenir-se en el seu pes, és a dir, pot ser que s'aprimi o que s'engreixi en funció de la persona, no? Del que necessiti, però el més difícil és mantenir-se, no? Correcte. És com l'èxit.
Això, que no? Pots estar en un moment... Pot ser que tinguis èxit, no? Però el més complicat és mantenir-se. Correcte. Sí, és molt complicat mantenir-nos en el nostre pes, no? Perquè tenim un entorn que ens ho fa molt difícil. Hi ha diversos factors que ho expliquen. Tenim un entorn alimentari doncs que ens posa molts aliments a l'abast, molt barats i hipercalòrics, que fa pues, que estem sobrealimentats. Avui en dia estàs menjant contínuament. Fas un esmorzar i al cap d'una estona menjo alguna cosa més. Mengem sense gana, mengem pues, perquè toca a vegades. No? I què ha passat amb això? Doncs que l'obesitat i el sobrepès ja és una pandèmia mundial, això és un fet, afecta més de 1.000 milions de persones, és la forma més comuna de malnutrició, i fins i tot estem parlant que ja la desnutrició és algo que s'està controlant, però no hi ha cap país que hagi pogut reduir la tassa d'obesitat. S'ha triplicat en les tres últimes dècades en els adults i s'ha quadriplicat en nens. És a dir, és un problema molt greu que hem de ser conscients de que això ens ho hem de prendre en sèrio. És veritat que apel·lem sempre a la responsabilitat individual, de dir, bueno, controla't, no, no mengis, però escolta, és que el 80% de productes d'alimentació industrialitzats porten sucres afegits. És a dir, sabem que el sucre és un addictiu, és més addictiu que la cocaïna. Uh-huh. És a dir, qui té la culpa, no? El que no sap controlar-se o realment la indústria alimentària que està servint-nos, uh-huh. no? Posant-nos a l'abast tots aquests aliments que ens fan emmalaltir, no? I tenir un excés de pes. Aleshores, aquest és un dels factors que fa doncs, que sigui molt complicat, no? El poder sortir d'aquesta roda i dir, no, jo vull un altre tipus de vida, vull menjar saludable i vull cuidar. Després no tenim temps. És veritat que avui en dia tenim un estrès molt alt, tenim uns horaris que estem tot el dia treballant, aleshores és molt complicat arribar a casa, posar-te a cuinar o menjar saludable, doncs què fas? Plats preparats, menjar processat, a vegades és veritat que ens salven la vida, no? I dius, bueno, per un dia no passa res, vale, però això no pot ser que ho facis diàriament, ho pots fer puntualment, però amb això també, això és un dels motius doncs, que també fa que tirem sempre de menjars preparats i no tan saludables com haurien de ser. Això és un desconeixement. També hi ha un gran desconeixement general sobre què és el que hem de menjar, què és el que és saludable, què és el que no. Començant per la piràmide nutricional que tenim tots al cap dels anys que es va crear als Estats Units l'any 92, on tots tenim al cap, no? Que a la base sí. Tenim els hidrats de carboni i els greixos a dalt de tot i dius, vale, pues, la base de la meva alimentació ens ha de ser hidrats de carboni, pa, cereals, pasta... A veure, això doncs, ara s'està qüestionant molt, perquè ara entrarem en el que ha provocat no això, però és veritat que tot aquest desconeixement doncs, fa que al final doncs, molta gent no es mantingui el pes, perquè és inconscientment doncs, això no està menjant saludable. I es pensa que sí, perquè clar, dius, jo segueixo la piràmide nutricional, no? Jo faig el que ens diuen, però no. O sigui, hem d'entendre que ara això està demostrant-se que aquesta piràmide doncs, no és tan saludable com pensàvem i hem de canviar algunes coses. Elia, parlem de les dietes. Per què no sempre funcionen? Perquè no les sabem fer bé, perquè no tenim prou paciència, perquè les dietes no funcionen perquè realment no ens aporten el que el nostre cos necessita. Per què? Doncs, sí que és veritat que ens trobem moltes vegades gent que està fent dieta i et diu, ostres, jo faig dieta i no m'aprimo, no? Això pot passar, és a dir, fer-la perfectament, dius, estic seguint tots els consells del nutricionista, que això sí que faig aquí un incís, és que tothom que vulgui fer dieta, doncs que no miri, està bé consultar a internet, però que vagi a un nutricionista, doctor, si hi ha alguna afecció mèdica, això és molt important, no? Però vaja, per què no funcionen sempre, no? D'una banda, doncs, hi ha un tema del percebre les dietes com un càstig, com hem comentat abans, són molt restrictives i el fet de no poder menjar mai certs aliments ens genera ansietat, incrementa el risc de que busquem fonts de dopamina ràpida com aliments hipercalòrics, és a dir, ens restringir d'alguns aliments i això, doncs, aquesta ansietat que ens provoca doncs, s'ha de valorar, és a dir, l'enfoc aquest tan restrictiu jo no sóc gens partidària, perquè de fet jo no faig dieta, no? És un estil de vida, un canvi d'hàbits de dir, vale, això no és que estigui prohibit, puc menjar,
però sempre des de d'una manera conscient, no? De ser que això no és saludable, doncs menjo, però poc. Però això de no menjar res, restrictives 100%, doncs això és el que costa molt de portar, no? La dieta. Uh-huh. Després volem resultats ràpids, també. Estem acostumats a aconseguir tot ràpidament i volem, doncs ara, igual el que agafa les vacances d'aquí 2 setmanes, vull aprimar-me. Doncs no, la dieta és això. El que funciona és realment un canvi d'hàbits i no veuràs un canvi ràpid, sinó que és algo que després dura molt en el temps, que és el bo, uh-huh. però no és ràpid. Després estan basades en l'enfoc tradicional, moltes dietes estan basades en l'enfoc tradicional de dietes de dèficit calòric, i això està demostrat que no funciona, uh-huh. el dèficit calòric, que és l'enfoc tradicional. Uh-huh. És a dir, estem parlant de ingerir menys aliments o d'ingerir només determinats aliments i prescindir-ne d'altres. Correcte. És a dir, l'enfoc tradicional, sempre que s'ha fet dieta, uh-huh. i tothom tenim al cap de que necessitem un dèficit calòric, tothom ens ha dit, doncs mira, bàsicament es pot aconseguir doncs, amb el menjant menys calories o bé fent més exercici. És a dir, això es calcula. El dèficit calòric és la diferència entre les calories consumides, és a dir, menjar, uh-huh. i la despesa calòrica. Què fas? Què faig? O menjo menys, o faig més exercici, una uh-huh. de dos, no? Sempre hi ha les dues vessants. Qui li agrada molt l'esport, doncs dic, menjo el que vull, però faig molt esport i així aconsegueixo el dèficit calòric, o al uh-huh. revés, jo no sóc molt esportista, doncs menjo poc. Però al final això també està demostrat que no és correcte, no? Aquest enfoc, és a dir, no sempre dona resultats. Per què? A veure, les calories, és veritat que la raó que hi ha darrere d'aquest enfoc és que les calories que no gastem es converteixen en greix al nostre cos. Uh-huh. ¿vale? Els greixos tenen el doble de calories que els carbohidrats i proteïnes. Aleshores, què es deia? Pues mira, el que hem de fer és no menjar greix, perquè com que té el doble de calories, si jo vull menys calories, uh-huh. pues no menjo greix. I aleshores, això, arrel d'això, això estem parlant de fa 20-30 anys, és quan es va crear la piràmide alimentícia que hem comentat, on teníem el greix a la part de dalt de la piràmide, sí. i els hidrats a la part de baix. Fins i tot es deia que el sucre podia ajudar, no?, a aquesta pèrdua de pes. Aleshores, la indústria alimentària va començar, què va passar? Va començar a substituir el greix dels aliments, doncs, que estava demonitzat, per sucre o midó. I què ha passat? Doncs que avui en dia l'obesitat es considera una pandèmia mundial, com hem comentat, i és evident que aquest enfoc no ha funcionat, sinó que és completament erroni, perquè el que està demostrat és que si jo m'alimento pues, la base de la meva alimentació són els carbohidrats, doncs no aconsegueixo estar en el meu pes, no? Està demostradíssim. Elia, quins factors contribueixen a la pèrdua de pes? Doncs el que recuperem una mica, el que comentàvem abans, que hi ha molta gent que et diu, ostres, que faig dieta, jo estic fent dieta, el que em diu el nutricionista, i resulta que no m'aprimo, no? Per què? O fins i tot aquest dèficit calòric, per què no està funcionant? Uh-huh. Perquè sabem que no podem només posar el focus en el dèficit calòric, en aquest enfoc tradicional, sinó que tenim el metabolisme, que juga un paper molt important aquí. I és que, per exemple, si jo em poso a dieta, això és una persona que està menjant constantment, uh-huh. o bueno, el que fem la majoria, no? Picotejant constantment. Què passa si restringeixo les calories? Doncs que el meu metabolisme es ralentitza, perquè no sap quan tornaràs a menjar. Diu, ostres, uh-huh. estic menjant menys, doncs què he de fer? Doncs ralentitzar el metabolisme, perquè és un mecanisme de supervivència uh-huh. que ha funcionat, ens ha fet sobreviure a la humanitat en èpoques de fam. És a dir, això fa que costi molt més tu dius, estic menjant menys i no m'aprimo. Doncs pas això, uh-huh. és el metabolisme, no? Doncs el que hem d'aconseguir és, més enllà de l'enfoc de dèficit calòric, és que el nostre cos treballi en un millor estat metabòlic. Que en lloc de cremar... accelerar-ho. Correcte. Uh-huh. Accelerar el metabolisme i fer-nos metabòlicament flexibles. Això vol dir... Nosaltres, amb la dieta que comentàvem, doncs basada en un consum basat en hidrats de carboni, el nostre cos està acostumat a cremar sempre sucre, perquè tenim un excés de sucre al nostre cos, mm-hmm. Els carbohidrats, sobretot els refinats, sucre, pa, tot això es converteix ràpidament en sucre en el nostre cos, no? Parlem
dels famosos pics de glucosa, no?, que ens fan, sí, en el moment ens fan tenir una sensació molt agradable, ens omplen, però és veritat que al cap d'una hora o així ja tornem a tenir gana. Aleshores, què passa? Que hem d'acostumar el nostre cos a que cremi, en lloc del sucre, el greix, uh-huh, ja que proporciona una font d'energia estable i sostenible. Aleshores, hem d'aconseguir això, que cremi el greix al nostre cos en lloc del sucre, no?, que hem comentat, evitar aquests sucs, aquests pics de glucosa que són tan dolents. I això, Elia, com ho aconseguim? Doncs, bueno, hem de saber que tot el que ingerim és la part que té el nostre intestí, el contacte que tenim amb l'exterior. És molt important saber el que mengem, no?, uh-huh, el que ingerim. Aleshores, si tenim una dieta que mengem molts cereals processats, sucres, patata, hem comentat, pujarà el nostre nivell de sucre a la sang, i això fa, el que és veritat, que tots els carbohidrats no pugen al sucre de la mateixa manera, uh-huh, i ho fan a velocitats diferents. Podem diferenciar entre els carbohidrats de càrrega glucèmica alta, que són els que es converteixen en sucre molt ràpidament, doncs sucre directament, carbohidrats refinats, etc. Doncs això, el que comentava, el nostre pàncreas haurà de segregar molta, uh-huh, més insulina per metabolitzar-lo, i si això sabem que es manté durant molt de temps, pot acabar provocant resistència a la insulina, que això pot comprometre la nostra salut, i podem desenvolupar malalties, no?, com pot ser la diabetes, etc. I hem de tenir això en compte, i en lloc de triar aliments amb càrrega glucèmica alta, hem de triar-los amb baixa càrrega glucèmica. I aquests, uh-huh, això és una manera d'accelerar el nostre metabolisme, perquè són sucres, no tindrem els pics de glucosa, sinó que és un sucre que es va alliberant lentament. Uh-huh. Quins aliments són això? Doncs, per exemple, cereals integrals, fruites no tropicals, que les tropicals porten molt de sucre, llegums, productes lactis, verdura. Al final hem de pensar, menjar en aliments reals, o sigui, evitar, evidentment, processats. Correcte. I, sobretot, integrals. I després, a partir d'aquí, cadascú pot triar el tipus de dieta que prefereixi, però sempre sota la supervisió, evidentment, d'un nutricionista, uh-huh, o d'un metge, si hi ha una afecció mèdica, però aquest és un dels principals... les principals maneres de, uh-huh, de poder canviar i accelerar el nostre metabolisme a través de l'alimentació. I hi ha altres maneres d'accelerar el metabolisme més enllà de l'alimentació? Sí, bueno, relacionat també amb l'alimentació, però aquest és un enfoc una mica diferent, i és una manera de fer que el nostre cos cremi el greix en lloc del sucre és entrant en cetosi. No sé si, uh-huh, coneixes la famosa dieta keto, sí, o també el dejú intermitent també, uh-huh, pot ajudar. Es tracta d'un estat metabòlic natural que permet que el cos faci servir les cetones dels greixos com a font de combustible en lloc dels sucres derivats dels carbohidrats. I això, són dietes que tenen un percentatge del 5-10% de carbohidrats, amb la qual cosa, obliguem el nostre cos a cremar greix perquè no tenim sucre disponible. Uh-huh. Això està demostrat que, a part, millora la concentració i l'estat d'ànim. És a dir, també beneficis aquest tipus de dieta, tot i que són una mica... perilloses, en el sentit que si tenim alguna afecció mèdica, és a dir, tot aquestes dietes, uh-huh, molt, molt de compte, que estan molt de moda, i en molts llibres ja pots trobar a internet, Instagram, molta informació sobre aquesta dieta, però no és per tothom. És important que consultem a un metge. Uh-huh. Unes altres maneres, a part de la cetosi que hem comentat, per contribuir al canvi de metabolisme, també són altres hàbits saludables, com tenir uns bons hàbits de son, l'estrès i l'activitat física. La son. Si no dormim bé, tindrem més gana. Això és evident. Uh-huh. És a dir, el tenir uns bons hàbits de son ens ajudarà a poder controlar el que mengem i no acabar menjant aquests aliments hipercalòrics, que és el que tenim ganes de menjar quan no hem dormit bé, no? També l'estrès. Si puja el nostre cortisol, pujarà el sucre a la sang. Això és funciona com si mengéssim molt de sucre, uh-huh, pel nostre cos és exactament el mateix, aleshores què fa quan tenim molt de sucre? Doncs tenim, això ens fa tenir més gana i fem que el nostre cos tingui sucre i no cremi el greix, que és el que ens interessa, no?, per aquest canvi de metabolisme. Uh-huh. I l'activitat física, l'exercici, el podem classificar, si és un exercici d'equilibri cardiovascular, mobilitat i força. Sabem que l'exercici de força és el que accelera el metabolisme, és a dir, que convé, sobretot
a partir d'una edat, no sé si ho has sentit, però tothom, a partir dels 40 ens diuen no, fes exercici de força, perquè aquest és el que realment fa accelerar el metabolisme i fa que el nostre cos pues, cremi el greix, que és el que ens convé, no? Sí, sí, molt bé. Doncs, Elia, per acabar, quins consells ens podries donar per aconseguir uns hàbits d'alimentació saludables? Doncs, bueno, una mica recapitulant tot el que hem explicat, no? No hem de veure la dieta com una restricció, sinó com un estil de vida. Hem de reduir al màxim, és a dir, jo no sóc partidària d'eliminar mai, perquè el que hem comentat, les restriccions no són bones, perquè ens genera molta ansietat, no. Si estem en un entorn, estan en un sopar, ara a l'estiu, que t'ajuntes amb amics, tens sopars, no passa res, pots menjar de tot, però hem de veure que això ha de ser algo puntual, no? Però reduir al màxim sucres, processats, farines refinades, alcohol, i quan preparem un plat, tenim al cap, no sé si heu sentit el plat de Harvard, no? Al final és molt senzill d'entendre, no? És la meitat del plat han de ser verdures. Oblidem-nos de la piràmide alimentícia que hem comentat abans. Canviem la piràmide pel plat. Canviem el plat i veiem la meitat del plat verdures. És a dir, ens hem de basar un menjar pues, basat en verdures, aliments reals, aliments reals que siguin sense processar, 25% carbohidrats que siguin integrals idealment i 25% de proteïna. Després, no contem calories, hem parlat ja de l'enfoc tradicional de les dietes, no val comptar calories, és més important mirar la qualitat dels aliments i no tant la quantitat, això és el més important, com amb els exemples que hem posat abans. No ens hem de quedar plens, sinó que ens hem de quedar un 80% saciats, és a dir, aquell punt de dir, és que menjaria un postre, però quan ja estàs saciat... No, quan menges les postres ja l'has cagat. Sí, si pots no menjar, o si menges postre, doncs, bueno, pues menja una fruita, tal, però sempre un 80% saciats. Allò no passa res si et deixes alguna cosa al plat, o sigui, no ens hem de menjar tot, això és algo que és molt cultural, no, menja-t'ho tot, no, és que no tinc més ganes d'escoltar el nostre cos. Si tu veus que no pots més i ja estàs el 80%, para, perquè és algo que a més t'habitues i et dones compte que després et sentiràs malament, inflat, és a dir, és millor estar 80% saciats i no saciar-nos amb els àpats, no? Disfrutem menjant sa i provant noves receptes. També és important el mindful eating, també, és a dir, estar en el moment, quan mengem, no mengem de peu, ensaiem, tenim el nostre temps, si podem evitar distraccions, ens concentrem en el moment present, estem menjant, el que menjar masteguem lentament, sent conscient del que estem menjant i sobretot això, disfrutant del moment i deixant-nos, igual que la gent ens deixem pues, el temps que sigui, reunions, tal, això ens hem de reservar sí o sí, mínim mitja hora per poder menjar tranquil·lament. I no val això de menjar ràpid sobre la taula, no. És molt important això i que aquell moment doncs, el disfrutem i sent plenament conscients. No? I després, pues, evidentment, no està directament relacionat amb l'alimentació, però afecta molt, que hem parlat, els hàbits saludables, hàbits de vida saludables, com la hidratació, l'estrès, hidratació, pues, almenys 2 litres d'aigua, perquè sobretot ara a l'estiu ens hem d'estar, si no ens agrada l'aigua, pues, hi ha altres alternatives, però sempre sense sucre, no? Aigua amb gas, el que vulguem, però sense sucre, que siguin això, que ens ajudin a estar hidratats i eliminar totes aquestes toxines del cos, hàbits de que hem dit, estrès, de son i d'exercici, no? Tot el que podem, això és molt important i tenir uns hàbits saludables. Fantàstic. Doncs, Elia Rodríguez, moltíssimes gràcies per ajudar-nos a com dèiem, no? A portar una vida saludable, que ha de passar indefectiblement per un canvi d'hàbits, no per una dieta, sinó per un canvi d'hàbits que ens faci doncs, gaudir al final d'allò que mengem i de la vida en general. Correcte. Correcte, això és la manera de poder disfrutar, no? Que no pensem només en que disfrutem amb l'alimentació, sinó veure més enllà d'això i disfrutar menjant saludable. Elia, doncs gràcies i que tinguis un molt bon estiu. Igualment, molt bon estiu i bones vacances. Ens tornem a veure, correcte, si tot va bé, després de vacances. Esperem que sí. Que vagi molt bé. Gràcies.